Gràcies, senyor síndic. Els consellers del PS votarem a favor de la proposició de llei preparada per la senyora Carina Montaner, que ha tingut el suport dels seus companys d'agrupació, i a més permeti'm que li agraeixi que aporti una mica de llum. Ho tenia escrit abans que passés el que ha succeït al debat parlamentari. Una mica de llum per parlar de coses en positiu, perquè, senyor cap de govern i senyors ministres, sembla mentira que vostès, que tenen tants recursos i que tenen tants ministeris, siguin incapaços de portar a debat parlamentari qüestions, a vegades petites, que suposen una millora important a la qualitat de vida dels ciutadans. Per tant, ens donen algunes jornades com les d'avui, però s'agraeix que vostè ens hagi portat un tema que és molt més agraït de parlar que no altres punts de l'ordre del dia que hem tingut avui. La proposició de llei es justifica fortament per temes econòmics. Nosaltres pensem, els socialdemòcrates, els consellers del PS, que a vegades fins i tot no cal tant justificar per temes econòmics. Hi ha qüestions que són més enllà dels temes econòmics, que si a més venen avalades per temes econòmics, són qüestions de dret o de justícia i que cal tirar endavant i que cal anar avançant. És indubtable que la donació d'un òrgan és un dels actes més generosos i a la vegada més valuosos que un pot fer, i per tant qualsevol mesura destinada a facilitar i a reduir l'esforç econòmic ha de ser benvinguda, perquè d'alguna manera és algú que està donant vida a una altra persona. Per tant, sense que puguem fer esmenes amb el tràmit parlamentari, donarem suport a l'admissió a tràmit. Gràcies, senyor síndic.